Naninninot. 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 Contes infantils a cau d'orella. Hola, ninot. Avui viatjarem fins a la Xina. És un país molt gran on mengen moltíssim arròs, on hi ha muntanyes verdes, temples molt antics amb teulades de fusta, fanalets vermells que s'encenen quan arriba la nit i ossos panda que mengen bambú. El conte que t'explicaré avui ve d'una història xinesa molt antiga, una història d'amor, de paciència i d'un pont fet d'ocells, ja veuràs. El conte d'avui es diu El pastor i la teixidora. Comencem, ninot! Fa molt i molt de temps, en una vall tranquil·la envoltada de muntanyes, hi vivia un jove pastor que es deia Niulang. Niulang era molt amable i molt treballador. Cada dia es llevava amb el sol, caminava pels camps i cuidava els seus bous amb molta calma. «Bon dia», els deia. «Avui serà un bon dia». Els bous els seguien tranquil·lament. Ell els cuidava, els raspallava el pelatge i, tot i que vivia sol, no se sentia sol del tot, perquè tenia el cel. A la nit, després de sopar, Niulang s'estirava sobre l'herba. Mirava les estrelles i sospirava. «Què hi deu haver allà dalt?», es preguntava. El que Niulang no sabia és que allà dalt, entre les estrelles, també hi havia algú que el mirava. Al cel hi vivia Zinu, la teixidora celestial. Zinu era una jove molt especial. Cada dia teixia núvols amb fils de llum. Teixia el cel, teixia l'alba, teixia els colors suaus del capvespre. Amb les seves fines mans creava teles invisibles que feien que el món fos bonic. Però tot i ser molt hàbil, Zinu es sentia una mica trista. «Sempre teixeixo», deia, «però mai baixo a la terra, mai conec res més que això». Un dia, mentre treballava, va mirar cap avall i va veure el Niulang. El va veure cuidar dels seus animals amb tanta tendresa. El va veure mirar al cel amb els ulls tranquils i alguna cosa dins seu va canviar. Una nit, Zinu va baixar a la terra amb altres joves celestials. Van anar a un riu tranquil, on l'aigua brillava amb la lluna plena. Zinu va trepitjar l'herba per primera vegada i va tocar l'aigua. «És fresca, és diferent», va dir. El Niulang, que caminava per allà, va veure les joves i es va quedar quiet, perquè no havia vist mai res així. Zinu se'n va adonar i el va mirar. I tots dos es van somriure, sense dir-se gairebé res, amb una calma suau. Van començar a parlar i a passejar junts, a compartir silencis. Niulang li va ensenyar els camps. «Mira, aquí creix l'arròs i aquí dormen els bous». I la Zinu se l'escoltava. «Tot és tan tranquil», deia. Amb el temps es van acabar enamorant, sense presses, sense soroll, com una flor que s'obre lentament. La Zinu va decidir quedar-se a la terra. Va deixar el cel, va deixar els seus fils de llum i va començar una nova vida al costat de Niulang. Es van construir una casa petiteta. Van tenir fills, reien, treballaven junts, vivien amb calma. Per primera vegada, la Zinu es sentia completa. Però al cel, algú es va adonar de la seva absència. La reina del cel, la seva mare, estava preocupadíssima. «On és la Zinu?», va dir. Quan va descobrir que ara vivia a la terra, es va enfadar moltíssim. «Ha abandonat el seu deure i sense avisar-me!» Així que, sense avisar ella tampoc, va baixar a la terra. Un dia, mentre el Niulang era al camp, el cel es va enfosquir.
Es va aixecar vent i l'Asino va sortir de casa. «Què és el que passa?», va dir. I llavors va aparèixer la seva mare. «Has de tornar», va dir amb veu molt ferma. Però, mare, aquesta és la meva vida ara», va dir l'Asino. «No, el teu lloc és al cel». I abans que l'Asino pogués dir res més, la reina del cel se la van portar amb ella, cap al cel. Quan el Niulang va tornar i no la va trobar, el seu cor es va encongir. «Zino, on ets?» Els fills ploraven, el silenci era profund, però un dels seus bous, que era un bou màgic, li va parlar i li va dir: «Puja sobre de mi, et portaré al cel». El Niulang va agafar els seus fills i van pujar sobre el bou. Junts van volar cap amunt, cap al cel. Estaven a punt d'arribar quan la reina del cel els va veure i amb un gest ràpid va dibuixar una línia al cel, una línia d'estrelles, un riu brillant, la Via Làctia. Va separar-los. Zino a un costat i Niulang a l'altre. «No us podeu veure més», va dir. La Zino plorava. El Niulang mirava el cel amb tristesa i els seus fills cridaven, però no podien creuar aquella línia perquè el riu d'estrelles era massa gran. Els ocells que volaven pel cel ho van veure tot. Milers de petits ocells van parlar entre ells i es deien: hem d'ajudar-los d'alguna manera. Una vegada a l'any van volar tots junts. Van unir-se, van formar un pont viu, un pont suau, un pont d'ales, un pont d'ocellets. I així, una vegada a l'any, Niulang i Zino poden trobar-se. Caminen pel pont d'ocells, es miren, somriuen, parlen, estan en silenci, amb calma, sabent que tot i la distància encara estan connectats. I encara avui, ninot, si mires al cel en una nit clara, pots veure dues estrelles brillants separades per un riu de llum. I si mires amb moltíssima atenció, potser imaginaràs un pont suau entre elles. Veus, ninot? Aquest conte parla d'amor, però també parla de paciència, de temps, de saber esperar, de saber estimar fins i tot quan no és fàcil. El Niulang i la Zino no poden estar sempre junts, però no es deixen d'estimar, perquè hi ha coses que no desapareixen encara que estiguin lluny, com les estrelles. I ara, ninot, és moment de descansar. Tanca els ulls. Imagina el cel de nit. Gran. Enorme. Fosc. Ple d'estrelles. I ara, imagina't dues estrelles molt brillants. Una a cada costat del cel. Són tranquil·les, silencioses. Et proporcionen calma. I mentre estàs mirant aquestes estrelles, jugarem al joc del pont d'estrelles. Agafa aire amb el nas, a poc. I cada cop que ho facis, imagina que un petit punt de llum surt del teu cor. Quan agafes aire, aquest punt vola cap al cel. I quan deixes anar l'aire amb la boca molt a poc, imagina que aquest punt de llum es transforma en una petita estrella. I amb l'aire que surt de la teva boca a poc, l'empenys cap al cel. Una altra vegada. Agafa aire pel nas, imagina't aquest petit
punt de llum que surt del teu cor. Ara deixa anar l'aire i empeny aquesta nova estrella cap al cel. Una vegada més. I així, a poc, vas creant un petit camí de llum, com un pont, suau, tranquil, un pont que uneix aquelles dues estrelles tan brillants que veies a l'inici. No hi ha cap pressa. Segueix respirant, sense esforços. Veuràs que cada vegada que ho facis, el teu cos es va relaxant. Els braços descansen. Les cames es tornen toves. La teva respiració és cada cop més lenta. El cel està en calma. I tu també. Perquè ara tot està bé. Tu estàs bé. I és hora de descansar. Na nit.